El Club Bàsquet Cantaires Tortosa organitza la primera edició d'una estada de tecnificació d'estiu dirigida a les jugadores i jugadors del club d'entre 12 i 17 anys. Els entrenaments de tecnificació tenen com a escenari el pavelló del Temple i es fan de dilluns a divendres de 4 a 6 i de 6 a 8 en funció de la franja d'edat. El principal objectiu de l'estada és millorar la qualitat tècnica i tàctica dels jugadors del club. Per això es treballa en 4 blocs fonamentals i per entrenaments específics. El primer fonament, el tir. En el que millorem sobretot els peus, la posició de les mans, és molt al detall. Després, la passada. Molt al detall on col·loco les mans i on la dona la pilota. També el bot. Vale, diferents recursos i quan els utilitzo. I l'últim, l'espacing, un nou concepte que es vol treballar aquest any. És pues, aprofitar els espais de la pista, saber moure's sense pilota, saber reaccionar a cada moviment d'una manera específica. La paraula tecnificació ja implica treball en grups reduïts i, per tant, ha estat més fàcil adaptar-se a les mesures sanitàries per la Covid-19. Ens ha adaptat bastant bé perquè ja la idea de tecnificar es fa en grups reduïts, per tant, no afecta molt el tema de número de jugadors. Com són dos entrenadors i grups de 5 o 6 jugadors, en principi no ens afecta gaire, es podem acoplar bé. El campus d'estiu del Club Bàsquet Cantaires s'allargarà fins al 31 de juliol i es fa a les instal·lacions municipals de Xerta. A més de tècnica i tàctica del bàsquet, al campus també s'hi treballa psicomotricitat, activitats poliesportives i piscina.